Com veieu que ara tothom demani la reobertura del cas 4F? Aquesta és la pregunta del dia. 93 473 35 35, Facebook i Twitter del programa. És obvi que la dimensió del que denuncia aquest documental ha agafat molta volada arran de l'emissió pel Canal 33 dissabte a la nit, però aquest documental, i en fi, ahir no ens vam cansar de repetir-ho, està estrenat des de fa un any i mig, fins i tot amb els 5 minuts que el dissabte no es van poder veure al Canal 33, i suposo que, per exemple, persones, diputats com Quim Arrufat, bon dia, benvingut, ja l'havien vist. Ja l'havien vist, sí. Diverses vegades, en diversos passis públics, en casals, en ateneus, en cinemes locals, i l'havien vist a casa també. Què li sembla que ara, en fi, totes les forces polítiques, algunes institucions, demanin que si hi ha motiu a reobrir el cas? Bé, em sembla, d'una banda hi ha una dita castellana que diu que nunca és tarda si la dicha és bona, no? I en tot cas, benvingut sigui que ara tothom se n'adoni d'aquest muntatge policial, però això ens ha de fer anar una mica més enllà. És a dir, com pot ser que durant 9 anys una mentida, un muntatge orquestrat per classe política, policia local, és a dir, Guàrdia Urbana, i jutjats, amb perfecta consonància i coherència, passés tan impunament pels mitjans de comunicació, o tan discretament pels mitjans de comunicació i tan impunament per la justícia, que 9 anys després veiem un documental i ens esgarrifi pensar que tot plegat va funcionar de la manera que va funcionar. I a més ens ha de fer pensar en altres qüestions que estan sobre la taula. S'ha de reobrir el cas. La Fiscalia diu que no, que el documental per si sol no és motiu. La Fiscalia està insistint en que la Terra és plana quan se li està ensenyant que el relat no té cap mena de coherència i hauria de ser prou hàbil per reconèixer errors propis, per reconèixer que no va investigar mai, no va sortir mai al carrer a investigar què havia passat en aquell cas, va creure només la versió policial, cosa que malauradament passa molt en aquest país, tant en els mitjans de comunicació com en la justícia, creure's únicament la versió policial i donar, a més, amb un cert racisme, per inútil o per absurda la versió d'uns immigrants que no tenen autoritat per qüestionar la policia, doncs hauria de reobrir el cas, però hauria de començar per altres qüestions. En aquest documental s'explica també greus casos de tortures. Ho expliquen les persones que ho van viure amb una credibilitat, jo crec que del 100%, tortures que, com en tants altres casos a l'estat espanyol, i ho veieu, ho hem vist durant molts anys gairebé de forma setmanal, la justícia arxiva sense tan sols preguntar-se si potser hi ha algun indici de veritat, fins i tot veient les cares dels detinguts absolutament contusionades, i això és una qüestió a part de reobrir el cas, investigar les tortures. I després reparar les víctimes. És a dir, hi ha unes víctimes que han estat a la presó i eren innocents, i aquestes víctimes han de ser reparades, però a més s'han d'establir garanties de no repetició. És a dir, com podem fer que això no torni a passar? Com pot fer la justícia que això no torni a passar? Sembla que si no apareix una nova prova, i tothom apunta que fins i tot els afectats, en diverses entrevistes, que la nova prova podria ser aquest testimoni que s'insinua al final del documental, que podria saber qui va ser l'autor del llançament que va ferir tan greument aquell guàrdia urbà. Si no és això, és molt difícil la reobertura d'aquest cas. Bé, però serà perquè no hi ha, òbviament, hi ha zero ganes polítiques d'obrir aquest cas. En tot cas, esperar que apareixi un testimoni nou és demanar molt en aquest procediment. S'està insistint en que, bàsicament, com que els diferents judicis que es van fer, els diferents autos i sentències que hi ha al voltant del cas, tots són coherents, d'acord amb el muntatge policial, tot quadra perfectament i a la justícia li sembla que la Terra és plana malgrat vegi que el món és rodó, no? I, per tant, ens sembla absurd haver d'esperar a que aparegui un testimoni o una altra prova per reobrir un cas que a totes llums s'està demostrant que no s'aguanta absolutament per enlloc. Però a més hi ha una altra conseqüència important, que és l'assumpció de responsabilitats polítiques. Aquest cas apunta directament a responsabilitats polítiques dins del cos de la Guàrdia Urbana, a responsabilitats polítiques dins l'anterior govern de l'Ajuntament de Barcelona, i aquest cos apunta a responsabilitats judicials, de negligència absoluta judicial d'una persona d'aquesta jutgessa que, a més, l'estem patint. No és que jutgés malament aquest cas i se li hagi passat per alt. És que després ha empresonat a més gent, ha tingut en presó preventiva a vaguistes, a nois joves que no han comès cap delicte durant 35 dies per haver participat en una vaga general, i l'estem continuant patint i la patirem. És a dir, aquells que sortim al carrer, aquells que ens protestem, aquells a qui ens té mania persecutòria per raó ideològica aquesta jutgessa, no és que sigui negligent, és que és políticament bel·ligerant, i per tant s'haurien d'assumir responsabilitats en tots els estaments que han participat d'aquest muntatge policial. La CUP, que ara també treballa en l'àmbit parlamentari, es planteja alguna acció en àmbit parlamentari sobre aquesta qüestió? Òbviament. Sí, en les properes setmanes analitzarem com podem fer que això arribi al Parlament i sigui d'alguna manera pràctic per totes les qüestions que he dit. Vull dir, com falla
com falla la justícia, la Guàrdia Urbana i la policia, quin és el mecanisme d'encobriment, quin és el reconeixement a les víctimes i a la repressió, com es pot esclarir el tema de les tortures, i tot això com ha de servir perquè hi hagi depuració de responsabilitats i garanties de no repetició. Quina forma parlamentària podria tenir això, senyor Rufat? Una comissió? Demanar compareixences? Demanar compareixences, una comissió, hem d'analitzar què és el més efectiu i què és el més útil i també què estan d'acord a fer o no les persones implicades, les persones víctimes d'aquest cas, que són les que han rebut, doncs mira, fins el cas més extrem és la Patricia Heras, que ja no hi és, però el segon és Rodrigo, que s'està 5 anys a la presó, que ha estat torturat i que passava per allà. I que a més a més ho sabia la gent. Nosaltres quan es va començar a organitzar la gent al voltant del 4F i va ser conegut el cas, òbviament no com a CUP sinó com a persones, hem estat al cas i hem estat al cas de Tot Plegat durant aquests 9 anys, gràcies a mitjans de comunicació com La Directa, com altres que han estat a peu de canó portant la contrària a tots els estaments que s'estaven posant d'acord en dir que La Directa mentia o que aquests periodistes mentien. I això no és gratuït, perquè els periodistes que han participat dels guions d'aquest documental, doncs un ha estat aturat per la Guàrdia Urbana, li han dit et tallarem el coll a la cara i per tant reben amenaces, ara que parlem tant de Charlie Hebdo. I s'ha denunciat això? Es denuncia públicament, La Directa ho fa públicament, però a un altre periodista li obre la furgona a un policia enmig d'una manifestació quan l'estava cobrint i el crida pel seu nom i li dispara al cos. I això són 2 casos, n'hi ha bastants més. Però això s'ha de denunciar de manera immediata, no?, si això ha passat. Bueno, ho hem vist ara mateix. No només públicament, vull dir, no només escrivint articles, sinó anant a la comissaria de torn. Efectivament, però ho hem vist públicament quan s'ha intentat emetre aquest documental per TV3, que el que ha costat ha estat també llarg el temps que ha costat després de guanyar no sé quants premis, però ho hem vist com ho ha intentat el responsable d'informació, per tant, de transmetre què havia passat aquella nit a l'alcalde i perquè aquest ho comuniqués públicament i, per tant, que és el que articula la primera mentida, aquest ha aconseguit que censuressin 5 minuts de projecció d'aquest documental, però pretenia que no es passés tot el documental. Per tant, estem veient com l'exercici de la llibertat d'expressió en aquest país no és un camí de flors i violes, ni molt menys, sinó que és una tasca àrdua on t'hi jugues al físic. Si realment vas a tocar el poder, si realment vas a qüestionar versions que dona el poder i a desmuntar muntatges tan greus i que impliquen a tantes persones i tan responsables polítics de diferents partits polítics, en aquest cas del tripartit d'esquerres, com implica aquest cas. També suposo que la voluntat de qui demana aquesta reobertura del cas és aclarir exactament si no van ser aquestes 5 persones que finalment han estat condemnades, què és el que va provocar o que va desgraciar la vida d'aquest guàrdia urbà. Això seria ideal i això és un homenatge i un reconeixement a la primera víctima de totes en ordre cronològic, que és el policia que ara mateix està en estat vegetatiu. I això és un deute que té la societat amb ell, que li han estat explicant, a ell no sé, però a la seva família, sobretot als seus fills, li han estat explicant que hi havia uns culpables que finalment no ho són i, per tant, han de conèixer qui va ser. Això és un primer deure, però el segon, que és més greu en el sentit que afecta un munt d'estaments i la societat i un funcionament de la Guàrdia Urbana, de la classe política i de la justícia... Vostè fa una esmena a la totalitat? No faig una esmena a la totalitat. Dic que del funcionament. Si això existeix, és digerit de forma normal i normalitzada i quan surt a la llum i es demostra que és veritat, no reacciona com cal, és a dir, corregint errors que són sistèmics, d'estructura, que no és una persona que s'ha tornat boja i que ha mentit, sinó que això ha comptat amb molts còmplices. Si no reacciona en conseqüència, tenim un problema. Llavors sí que és l'esmena a la totalitat. És a dir, no és que tothom a la justícia, tothom a la Guàrdia Urbana, això, però detectant aquests errors que no són d'un sol dia ni d'una sola persona, sinó que estan anclats a dins, que són càncers que estan a dins d'aquests cossos, si no reacciona conseqüentment contra el tot, és a dir, contra el tot per extirpar-ho tot plegat, llavors el problema és del sistema. Llavors, òbviament, està corromput tot plegat. Senyor Rufat, vostès, com la resta de grups parlamentaris, estan aquests dies, entre altres coses, immersos en el debat en comissió i departament per departament dels pressupostos. Ahir, finalment, Esquerra va retirar les esmenes a la totalitat que havia presentat als pressupostos i que, per tant, això farà que segurament s'aprovin en el debat del 4 i el 5 de febrer. Segons la CUP, no hi ha marge per millorar aquests pressupostos? És a dir, la seva esmena a aquests pressupostos també serà a la totalitat? Absolutament. D'entrada perquè a tothom se li havia dit que aquests pressupostos no existirien, que no hi haurien nous pressupostos autonòmics,
que després d'un 9 de novembre on no s'havia pogut celebrar el referèndum oficial que calia celebrar, i que celebrem i que hem convocat i que ho fem per arribar a la independència justament per una sèrie de raons econòmiques, democràtiques, etc., que tenen molt a veure amb pressupostos, uns pressupostos de la misèria, uns pressupostos antisocials, uns pressupostos que no permeten reactivar l'economia, uns pressupostos que bàsicament fan subsistir l'administració però no donen solucions a qui està patint. Després del 9 de novembre es convocarien unes eleccions que donarien un mandat democràtic cap a la independència. Això, finalment, no ha estat així per una escenificació dels darrers 3 mesos, al nostre entendre, vergonyosa i contrària al procés independentista, que és el que ha protagonitzat, bàsicament, el president els darrers 3 mesos, i que donen, finalment, que estiguem parlant d'uns pressupostos que, a més, tenen una característica que és clavada a la de l'any passat, que és que es quadren amb l'aparició de 2.400 milions d'euros que no hi són. Com va passar exactament l'any passat, se'ns va dir que a través de la venda d'actius... La font per obtenir-los ara serà diferent, no? Ara és la negociació amb Madrid. Sí. Però compte, o és directament mentida, i per tant és simplement una via per reivindicar el deute pendent que existeix, òbviament, el deute pendent de l'estat espanyol amb Catalunya, o és la porta oberta a una renegociació amb l'estat espanyol. És a dir, és la porta oberta entre que endarrerim eleccions, aigualim el procés sobiranista, el putinegem amb l'escenificació dels darrers 3 dies i, per tant, fem que no hi hagi tanta majoria social independentista perquè comenci a perdre credibilitat per culpa de com s'està manipulant per part de qui es creu el seu propietari, etc., portin, i sumat a això, a plantejar uns pressupostos que només poden quadrar si es recuperen els deutes amb l'estat espanyol, per tant, via negociació, porti un escenari de negociació amb l'estat espanyol que no passi per la independència de cara a la tardor. Nosaltres, òbviament, és un escenari del qual hem d'advertir, del qual hem de ser conscients i que combatrem amb totes les eines que tinguem. Entenc que no només adverteixen i volen que la gent en sigui conscient, sinó que vostès no l'admetran si es posa sobre la taula. En absolut, i per això quan fruit de l'acord que s'anuncia a la Generalitat, que és un acord al nostre entendre ridícul, el que van assolir... forçat per una situació que ningú es mereixia en aquest país, d'un president que fins a l'últim dia insisteix en una proposta seva que cap de les altres forces polítiques compra. I que insisteix fins a portar la desesperació a l'altre partit que vol arribar a la independència, que és Esquerra Republicana, i fent-li acceptar allò que era gairebé inacceptable, que era posposar les eleccions fins al setembre a canvi de, finalment, que hi hagi llistes diverses, perquè és que no ho pot imposar el president, que ens presentem com ens doni la gana amb el projecte polític que ens doni la gana per aquest país, i en un projecte polític radicalment diferent al seu. Això no ho pot imposar. I per tant, era obvi, és una obvietat, i posposa les eleccions fins al setembre en un acord absolutament desigual. Però aquest acord, i durant aquests 3 mesos, no s'ha parlat ni d'independència, ni de com convertir les eleccions en plebiscitàries, ni de quin és el full de ruta, ni de quin és l'escenari post-eleccions. Això no s'ha parlat. No s'ha parlat. Això expliqui-m'ho bé, perquè, escolti'm, se'ns va explicar l'endemà de l'acord que portaven temps els partits a favor de la independència, i això jo vaig entendre que els incloïa a vostès, a treballar en un full de ruta. Vostès han estat treballant en algun full de ruta juntament amb Esquerra, justament amb Convergència? Mira, nosaltres hem estat, òbviament, compartint converses amb les entitats sobiranistes i també amb els partits que volen convertir aquestes eleccions en plebiscitàries, amb diversos documents de treball sobre la taula. I s'anaven parlant coses mentre, òbviament, l'espectacle mediàtic i televisiu ho eclipsava absolutament tot i ens feia, òbviament... Quan ells tanquen un acord insubstancial, on no hi ha absolutament res més que data i, finalment, el que és una obvietat, que la gent es podrà presentar com vulgui, per tant, no acorden ni tan sols ni com fer-ho plebiscitari, no acorden res, tothom recorre a buscar en aquells documents de treball quin s'assembla a un full de ruta i està sent negociat per dir no, sí que s'ha fet feina d'allò que realment és substantiu. És exactament així el que passa. I a nosaltres, bueno, ja ho hem comunicat... Això és exactament així, com vostè ho explica? Exactament així. I ja ho hem comunicat. Nosaltres hem congelat qualsevol... Però si s'ha publicat, fins i tot, en punts, el punt número 17 i el punt número 18. La versió 11 d'un document en ple procés de treball, ple d'esmenes vives, etc., que estava sent parlat de forma paral·lela i tranquil·la al marge de l'espectacle mediàtic que s'estava donant. I que de cop, un dia, aquest espectacle mediàtic es resol gairebé en una encerrona... L'espectacle, si m'ho permet, és polític i els mitjans el reflectim, eh? Sí. D'acord. Sí, exacte. O sigui,
no és que es fessin... Diguéssim que els SMS filtrats, no es feien 1, 2, 3... els documents, és a dir, això no ens ho inventem nosaltres. No és que els mitjans fessin l'1, 2, 3 per reflectir-ho, sinó que l'espectacle, diguéssim, el donen una sèrie de debats a través dels mitjans, perquè és com arriben... I utilitzant els mitjans, ja ho pot dir. I utilitzant els mitjans, que nosaltres és una cultura política que no compartim i intentem evitar a la mesura del possible. No som ni perfectes ni àngels, per tant, ho intentem evitar en la mesura del possible. Però em referia a això, espectacle mediàtic. I quan es tanca de cop un dia, es recorre, òbviament, a buscar algun altre suport que ompli més de contingut allò que no és un acord, no? És un acord que, tant de bo s'hi sumin altres forces polítiques. A què? Heu convocat eleccions i heu dit que cadascú anirà com cadascú. Però això no és un acord. O sigui, això és un anunci d'eleccions, això és posar-se d'acord en anunciar les eleccions pel setembre, en posposar-les, en fer eleccions endarrerides al setembre. Feta aquesta descripció que vostè fa del previ, posem-nos en el post. Ara hi ha una data, correcte. Ara hi ha 8 mesos per davant, i ara sí que, sigui aquest full de ruta un paper que es va trobar i que va anar bé, o sigui un full de ruta que algú explicarà que sí que es va treballar bé, sobre això es pot continuar treballant i sobre això hi continua treballant la CUP? Absolutament, és a dir, ens hem de posar a treballar. Ha passat ja o no això? S'hi han posat ja? No encara. No encara, i a més nosaltres, la CUP, ens hem donat un temps perquè justament aquest cap de setmana, després de l'acte que vam fer el 10 de gener per la ruptura política i democràtica, vam organitzar una roda d'assemblees obertes al territori que tindrà lloc aquest cap de setmana i el següent, i que justament parlen del full de ruta, i que justament analitzen el full de ruta. Òbviament, les eleccions ara són al setembre, no són al març, es pot calibrar una mica més el temps o dosificar una mica més el temps, i òbviament ens hem de posar a parlar. Però clar, ens hem de posar a parlar d'allò que és substantiu, és a dir, admetent que hi ha projectes de país diferent, admetent que discrepem amb tot o amb pràcticament tot amb el president i amb la seva formació política, en quant a política econòmica, en quant a com crear un nou país, etc. Admetent tot això, com podem convertir aquestes eleccions en plebiscitàries i quin mínim acord hi ha de conseqüència política d'aquestes eleccions. I això passa per una declaració unilateral d'independència. I si no hi ha una declaració unilateral d'independència, un pronunciament, un trencament jurídic i polític amb l'estat espanyol com a conseqüència d'una majoria que s'expressi si guanya, òbviament, per això es fan unes eleccions, vull dir, per poder comptar qui està a favor de la independència. Si no hi ha el compromís mínim aquest de trencar amb el marc polític i jurídic de l'estat espanyol via declaració d'independència, no sé si val la pena que parlem de gaire res. Perquè el que no farem... Fixa't, o fixis, o com es digui. No hi ha problema. Perdó per les confiances, però... que hem passat d'un moviment sobiranista que venia del carrer, que té les reivindicacions, o tenia les reivindicacions, i jo crec que les continua tenint molt clares, d'avançar cap a la independència, i que per fer-ho cal una majoria social molt àmplia i, per tant, molt diversa, als darrers mesos on d'independència no se'n parla, es parla d'unitat. I hem començat a transformar el moviment sobiranista en una espècie de moviment unitarista, on l'obsessió permanent és que hi hagi unitat, sobretot entre Convergència i Esquerra, que és qui es disputa un mateix planter de vots i, per tant, qui té por permanentment l'un de l'altre que hi hagi sorpassos mutus. Però això és molt preocupant, que estiguem parlant permanentment d'unitat en un país absolutament divers, confrontat socialment, amb diverses llengües, amb diverses cultures, religions, amb realitats territorials molt diferents. En un país divers estiguem únicament parlant d'unitat entre dos partits, està tancant en excés les possibilitats i l'amplitud d'un procés sobiranista i d'un moviment sobiranista que hauria de ser ampli, majoritari, divers, col·lectiu i avançar coordinadament. Clar, però si no hi ha efectivament aquest acord de mínims, aquest comú denominador, no en el model de país, sinó en com tenir un nou país, per entendre'ns, jo feia abans la pregunta i li faig ara, és a dir, existeix per la CUP un full de ruta que pugui ser assumit per la CUP i per Unió a la vegada? Bueno, ho veurem. Amb Unió és francament difícil perquè no és independentista, és declaradament no independentista. Llavors, difícilment podrem acordar un full de ruta independentista amb algú. Per obrir el ventall al màxim, buscant aquesta àmplia majoria que tothom reclama. Sí, però igual que m'hi poses Unió, m'hi podries posar el PSC, no? També, sí. Home, o sigui, un full de ruta independentista amb qui no és independentista és francament difícil. Sí, però Unió sí que forma part, encara, de Convergència i Unió, i sí que està a tot el que s'ha fet fins ara. Però això, en tot cas, és problema de Convergència, en tot cas, com s'organitza a casa seva. En tot cas, no és un problema nostre i ells sabran per què hi són encara allà. Nosaltres posarem sobre la taula allò que creiem raonable, no la perspectiva única de la CUP, del que la CUP vol i ja està, sinó que creiem raonable i lògic, però compromès, perquè això no va més. Per exemple, i per fer coses concretes, hi ha d'haver-hi un referèndum posterior, en cas que hi hagi una victòria, Això es pot parlar, això són fórmules posteriors. El primer és
com es fa que aquestes eleccions es llegeixin a nivell internacional en clau independentista, com es maximitzen vots, quina és la fórmula electoral i quines conseqüències pràctiques té després, quin compromís pràctic hi ha, que és declaració unilateral d'independència com a mínim. Declaració unilateral d'independència, perdó, com a mínim en el temps immediatament posterior a les eleccions. Aquestes són tres qüestions bàsiques. Després, òbviament, nosaltres volem plantejar que no hi haurà independència perquè no hi haurà majoria social pro-independència suficient si no ens prenem seriosament que el país ha de ser entregat a la seva gent. Que el país no pot ser capitanejat per aquesta unitat de dos partits i del president misteriós que convoca, desconvoca i té raons que ningú coneix. Això no és una manera de gestionar un país democràticament i de posar-lo al servei de la seva gent i a decisió de la seva gent. I que, per tant, després d'un procés electoral en clau plebiscitària, si surt un sí majoritari de fer una declaració unilateral d'independència, s'ha d'obrir un procés constituent radicalment democràtic que posi a decisió de la gent i a debat de la gent, dels seus representants, o l'esquema de com s'organitza democràticament és el que també podem parlar, què es posa a debat també ho podem parlar, però s'ha d'obrir un canal a decisió a la gent i que la gent es faci propietària directa d'aquest país, dels seus recursos, dels seus parlaments, de les seves institucions, i les pugui definir. I obrir una negociació amb l'Estat? Òbviament, òbviament. Això és un aspecte absolutament tècnic, no? Hi ha uns aspectes que són d'acord polític i altres que són d'acord tècnic, no? Com es procura que la llum arribi del dia després de la independència és un aspecte tècnic on ja ens posarem d'acord de seguida. Vull dir, no, com es fa un cop reconeguda la independència, si ho fos, per negociar amb l'estat espanyol la cessió, això també és un aspecte tècnic que, òbviament, ens entendrem molt més ràpid que en allò que són compromisos polítics que fins ara no s'han complert. Clar, per tant, quina és la desconfiança de la CUP? És a dir, si vostès estan disposats a parlar de si això s'ha de ratificar en un referèndum o votar en una Constitució, si l'obertura de negociacions amb l'Estat, un cop feta aquest acte de sobirania, i sempre i quan la majoria els hi doni, quin és el punt de desconfiança de la CUP en tot això? Que es compleixin els compromisos. És a dir, hi havia el compromís de que el 9 de novembre fos una ruptura amb l'Estat i hi hagués desobediència. I no ho va ser. Vam poder votar, va ser un esclat, per això vam batallar nosaltres també fins a l'últim dia, perquè pertanyia a la gent i la gent es pogués expressar. I allò quedés en la memòria col·lectiva, però el compromís de per la part de dalt no hi va ser. Per la part de dalt, és a dir, de desobeir que fos un punt de ruptura. I va passar el 9 de novembre com una gran manifestació popular, un punt en la nostra història de lluites populars, però no pas com un punt de trencament per dalt, de trencament del que els responsables polítics havien de fer. Després en surt el compromís de que hauríem de fer unes eleccions plebiscitàries immediatament posteriors perquè no s'ha pogut celebrar el referèndum. I aquest punt tampoc hi és, es posposa fins al setembre, entrant en un any, que és un cicle electoral a nivell municipal o a nivell de l'estat espanyol, que serà complicat i que, per tant, dilueix la seqüència lògica que portava a la prohibició del 9 de novembre, en tot cas la dilució del 9 de novembre i la convocatòria d'unes eleccions plebiscitàries. I ens temem, i cada vegada ho veiem, perquè fixa't que en aquest acord de la Generalitat el que es fa és tornar al principi de la legislatura. Una altra refeta del pacte de legislatura, una altra vegada explicant-nos que aquests pressupostos són els últims de l'autonomia, una altra vegada fent exactament, una altra vegada amb el debat permanent de si Esquerra entra o no entra al govern, i així podem anar tirant uns quants mesos més. I ens temem que després d'aquestes eleccions, primer, no es treballi suficient per construir la majoria social que cal. Justament un dels motius del president Mas per posar-los al setembre és justament per construir aquesta majoria social. I no sabem si és exactament una bona elecció ni la data ni vincular-ho a l'11 de setembre. No els agrada la data? És que construir un país i guanyar una majoria independentista no és posar els de la bandera tots arrenglerats al voltant d'aquesta idea i tenir-los tots units i unificats. Això no és construir un país. Això, en tot cas, hi veuen un punt estètic? Això és reconstruir un espai del catalanisme de centre o del centre catalanista o del nacionalisme conservador, aquell espai que Convergència havia estat gestionant durant els anys 80 i 90 i que n'estava perdent. És una operació política que no té res a veure amb construir un país. Construir un país és agafar des d'un extrem fins a l'altre una majoria social ara mateix empobrida, indignada, de la qual ningú se n'està ocupant, i fer de la independència del país un projecte creïble, i això passa només per posar com a protagonista la gent molt més enllà de partits. I això ara mateix està absolutament en entredit en aquest procés. I és una reflexió que volem llançar a tota la societat i a les organitzacions de la societat civil independentista organitzada i als partits polítics que comparteixen la idea de la independència i els que comparteixen idees de drets socials que ara mateix vulnerats, de que si s'ha de construir un país i s'ha de guanyar una majoria social independentista,
cal modificar el rumb que estan prenent ara els esdeveniments i el lideratge pretès de determinats partits sobre aquest procés. Per seguir treballant en aquest full de ruta, hi ha reunions convocades, hi ha una agenda, senyor Arrufat? I serà. I serà. Creu que una de les coses que s'ha d'aclarir també abans del 27 de setembre és quines són les regles del joc per comptabilitzar i llegir tots exactament de la mateixa manera les eleccions? Ha d'haver-hi una majoria només d'escons? Ha també de ser de vots, una majoria concreta? Evidentment, ja he dit les tres qüestions que nosaltres una és aquesta. Des del principi havíem posat sobre la taula i de les quals no s'ha parlat. I la CUP, pel que fa al recompte, és a dir, a la lectura dels resultats, té una proposta? No. No ho han debatut vostès, tampoc. No, però a més, també ho hem dit des del principi, no volem anar llançant propostes tancades i concretes que impedeixin que en qüestions que sí que ens podem posar d'acord, que són on hi ha facilitat per posar-se d'acord, comenci a generar-se un debat al voltant de propostes enfrontades. I, per tant, el recompte de vots, per això diem, el més important és que es parli dels temes que són estratègics i no pas d'aquests que s'han parlat durant aquests 3 mesos darrers i que els he enumerat abans, la internacionalització del missatge, la construcció de majoria independentista en forma de vots i la conseqüència política dels resultats, l'acord en la conseqüència en què s'ha de fer després d'obtenir una majoria. I quan ens posem a parlar d'això, llavors ja parlarem de les diferents propostes i s'haurà d'arribar a acord, perquè no podrem imposar una proposta. La CUP no farà la independència sola, òbviament, no? Això ningú se li escapa. Sí, però hi ha qui diu que sense la CUP els números van justos. Bueno, clar, i com més anem reduint la majoria independentista, més important serà la CUP, però no hauria de ser així. La CUP hauria de ser un actor més de molts altres que estiguessin avançant. Hem passat de la foto del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, de la foto de la consulta, una altra vegada a la foto de dos. A la foto d'Artur Mas i Junqueras. I no sé si és aquesta la millor manera de construir. I les entitats? I les entitats que han jugat el paper que han jugat durant aquests 3 mesos demanant unitat molt més que independència. Però és una foto reduccionista, en tot cas, d'un país que és absolutament plural, que s'estén per molts barris que ara mateix són aliens absolutament a aquest debat, a les pugnes de poder i de disputa electoral i que no estan veient que el procés independentista estigui plantejant ni una transformació de baix cap a dalt de la societat, ni un canvi substantiu a nivell institucional, polític, democràtic, ni estigui plantejant cap tipus d'oferta atractiva per a la població, i això ens ho haurem de replantejar. És a dir, convocar les eleccions després de l'11 de setembre anirà molt bé perquè tots aquells que ja som independentistes visquem la campanya electoral amb eufòria. Això no és manera de construir un país, amb eufòria, i aprofitant la Diada Nacional per... Això, en tot cas, pot ser un plus, però el país es construeix als carrers, es construeix als barris, es construeix amb els problemes de la gent, es construeix aturant desnonaments, es construeix amb moltes altres qüestions que ara mateix estan fora de l'agenda de l'independentisme més conservador que està capitanejant aquest procés. Per acabar, senyor Arrufat, la CUP es presentarà a aquestes eleccions... Bé, vostè no s'hi presentarà, ja ho sabem, que no repeteixen. Quan sabran qui seran els candidats? Com serà el procés? Doncs és una de les altres qüestions que està a debat aquest cap de setmana a les eleccions, a les assemblees obertes, però si no hagués passat, si hi hagués hagut eleccions, en aquestes assemblees obertes d'aquests 2 caps de setmana que venen, les assemblees proposaven noms de dins o de fora de la CUP, i en un procés de primàries amb urnes al carrer en tots els municipis s'escollien els candidats que havien de representar aquest nou espai que la CUP i altres col·lectius i persones han ajudat a ampliar i construir, que encara no té nom, vull dir, no és Crida Constituent. Crida Constituent és aquell manifest de gent que impulsa aquesta transformació, aquesta ampliació. Encara no hem passat el nom, de fet, és una altra de les qüestions que estava a disposició de les assemblees obertes, era proposta de noms, en una construcció que volíem el més transparent i oberta possible, i per tant escollir nom, escollir caps de llista, acordar programa... I acordar potser col·laboració amb el procés constituent? Convidar procés constituent i insistir en procés constituent amb un programa bàsic que unificava amb la cultura o amb el missatge que ens cal una ruptura política i amb el model econòmic i social, un programa bàsic que és independència i procés constituent, independència i obertura d'un procés constituent. Quim Arrufat, moltes gràcies per venir avui a Matins. Efectivament, no vam poder recollir la seva reacció l'endemà d'aquest acord perquè vostès van dir que farien una roda de premsa a la tarda i ens faltava, òbviament, en fi, aquesta xerrada amb algun representant de la CUP. Gràcies i bon dia. Moltes gràcies. Són les 9:10 del matí.